Home, jo sempre penso que no podem fugir de nosaltres mateixos. Almenys jo no puc fugir de mi mateix, i jo penso que estic fent sempre el mateix quadre. El que tens que fer és deixar que el quadre es faci sol, que és a mi el que m'agradaria, que l'espectador que veu les meves coses tingui la sensació que allò no ho he fet jo, que s'ha fet sol. Perquè, de fet, procuro que es faci sol. Em baso amb el meu món exterior, faig una narració del que m'envolta. I jo ho he fet mirant-me les coses de reüll. És una il·lusió. I, esclar, el realisme no vol dir que sigui real. I, esclar, per mi la pintura sempre és intentar fer alguna cosa que no acabes de fer mai, que és com atrapar una mosca amb la mà i has atrapat la mosca, ja la tens, però no en tens prou en notar-la, necessites veure-la i quan obres la mà s'escapa, tens que tornar-la a agafar, tornar-la, i encara que sembli una mica pedant és això.